Avui, dijous 30 de gener, és el dia de la no violència i la pau. Som de la classe 6è de l'escola Pia Lluís Casanova. I som els encarregats d'explicar per què el celebrem. I què commemorem i qui va ser Mahatma Gandhi. L'any passat vam fer una cursa per homenatjar Sant Josep de Calassanç, el creador de les escoles Pia. I amb aquestes vam fer una bandeloras que a darrere van posar un desig i ara són com banderes tibetanes. Gandhi va solucionar una guerra sense violència i per nosaltres és ara un heroi. I tota l'escola sortirà al pati i cantarem una cançó que ens ha preparat la nostra professora de música, que es diu la Rebeca, i la cançó es diu La dansa tibetana. El DANIP ja ho diu la mateixa paraula amb les inicials, el dia escolar de la no violència i la pau. I aquest any els delegats de les escoles Pia hem estat treballant el tema de l'emergència climàtica. Tothom ha sortit a un desig perquè tothom l'ha decidit de pau. Les nenes i nens de quart volem que no es jutgin les diferències dels altres. El meu desig és un molt bonic. El desig és... Els pingüins desitgem que tothom estimi les persones i la natura. Jo us explicaré com es compleix un desig. Els desitjos va volant per al món i acaben a un lloc que és la cova del desig. Allà viu un animal que compleix els desitjos i ens compliran els desitjos, però hem de tenir unes banderes màgiques que estan allà. Hem de desitjar que volin els desitjos i respectiu la natura, que tothom hem d'eliminar les guerres i la violència perquè així ens hem d'estimar tots i farem coses boniques. Endreculteu-vos! Hola, som de tercer de primària de l'escola Badrona Àngels. I us volem ensenyar com aprenem les taules de multiplicar. Ho fem d'una forma divertida amb l'objectiu d'aconseguir el carnet multiplicador. A principi de curs ens diuen que portem uns clauers per fer com una petita carrera per aprendre'ns les taules de multiplicar. Quan hem portat el clauer allà, ens el posen a les taules allà. Hi ha com un circuit que és com un començament i una acabada. I a l'acabada et donen un carnet i al començament tenim que portar el clauer. I ens donen un paper i tenim que omplir-lo. I si no passem, ens quedem a la mateixa taula i si passem, passem a una altra taula. Cada setmana ens donarà un full de multiplicació i tenim que omplir-lo en 10 minuts. Si passa 10 minuts, la mestra lo corregeix i l'hora de tutoria ens lo donen. Si és correcte, passem a una altra taula i si no, pues, estudiem la mateixa taula. Comencem amb la taula de l'1 i després acabem amb totes les taules barrejades. Avui he fet la taula del barrejades, o sigui, totes, i la mestra me l'ha corregit i l'he fet tot bé i aquí posa enhorabona, ho has aconseguit.
com que ja ha fet totes les taules de multiplicacions, doncs ja he arribat a la meta i tinc el carnet. Jo avui he tingut el carnet. És com un carnet normal, però només que tens el teu nom i el teu dit i també una foto teva. L'objectiu de fer les multiplicacions és fer-les després amb més agilitat i fer càlculs més ràpids i sense equivocar-te. A mi m'ha agradat molt aquesta manera de fer les taules de multiplicar perquè és més divertit. Hola, som de l'Escola Franciscanes Poble Nou. Segon i sisè estem treballant en un projecte d'iRead. Es tracta de jugar i llegir en castellà i en anglès. Quan comencem a jugar, si volem podem canviar de roba. Hem de salvar una àvia d'una tormenta de sorra. Escoltes una veu que et diu una paraula i després tens de clicar aquella paraula i si et sal malament la paraula es torna vermell i si ho fas bé torna verd. També podem anar a l'oasis, que és on podem canviar els personatges si no ens agrada com estan vestits. Hi ha un personatge que ha d'anar a les piràmides de unes paraules que estan perdudes i tenim que rescatar la nostra àvia. Hi ha exercicis on hi ha síl·labes i tens que juntar les síl·labes per fer una frase o una paraula. I amb el projecte RIT tenim dues aplicacions. Una que és el Amigo Reader, que és la que us explicarem ara, i l'altra, que és el Navigo, que l'han explicat els nens de segon. El Amigo Reader, hi ha diferents textos i pots llegir-los de diferents formes. Si et costa pronunciar alguna paraula en anglès, a l'aplicació Amigo Reader pots practicar com ho fas. Tantes vegades hi pots gravar el teu so i escoltar-lo. Cycle. Disappear. Inside. Si no entens una paraula, la pots guardar al diccionari i la pots buscar-la i te dirà què significa i com pronunciar-la. En l'aplicació també els textos que t'agraden pots guardar-los a favorits i així llegir-los tantes vegades com vulguis. El que més m'agrada d'iRead són els jocs perquè tenen molta acció i m'agrada molt perquè són com enigmes. Som de l'escola que va hivernar de quart. Avui visitem un comerç de la ciutat. Es tracta de l'Aquàrium Meridiana. Hem vist molts peixos que eren molt interessants veure'ls.
Hem vist peixos de tots els tipus, que viuen agua calenta, freda, salada i dolça. També hi havia alguns que estaven separats i alguns que estaven junts. Hem vist peixos que es barallaven, uns altres que s'abraçaven i uns altres que jugaven. Podem saber si són mascles o femelles. Els vivípars és més fàcil perquè es poden diferenciar els mascles de les femelles pels colors i les cues. Però els vivípars és molt difícil saber quin és mascle o femella. Els vivípars és que neixen vius i els ovípars és que neixen dels ous. A les peixeres veiem uns cargols que estan a les parets dels vidres i serveixen per netejar les peixeres. També ens han ensenyat a muntar una peixera. Primer de tot s'ha de rentar la sorra. Abans de posar l'aigua s'han de posar joguines i decoració. També hi ha que posar filtres perquè si no les peixeres s'embruten molt. No s'ha de posar aigua de l'aixeta perquè té cloro. Hi ha que posar una aigua, hi ha que posar un líquid i esperar d'una setmana fins a 10 dies. Quants més dies esperem per l'aigua, molt millor. Esperem a posar-hi els peixos. Li hem donat de menjar a les piranyes, però estaven espantades i no van voler menjar, però quan ens van anar segurament ja s'hagin menjat el que li hem posat. També li hem donat de menjar les tortugues. Li hem donat també de menjar a un peix que es diu el peix lloro. Ell anava molt ràpid a agafar el menjar, però només hi havia un que anava molt ràpid i s'ho menjava tot. M'ha agradat venir aquí per descobrir més peixos i per mirar-los i tot això.